Mireu, fem una bombolla de sabó. La fem gran. I ara mireu, ara ho mirarem. Mira què ha passat. Mira, mira què fem. Freguem el globus. Mira què fem, Jan. Hem fregat el globus. Mira què fa la bombolla. Es mou cap a... Es mou el globus. Oh, s'ha petat, però s'ha mogut.